Però torno a les dades, perquè no vull que penseu que... Jo sé que no ho penseu, no? Però no vull jo tampoc a mi mateix sentir-me parlar tant de temes qualitatius i no reconèixer que les dades quantitatives són precioses i són indispensables. Per exemple, si parlem de Cervera o de la Segarra, podríem fer un discurs molt semblant. Cervera, amb la corporació de Guissona, per exemple, molt semblant al que veiem de Monistrol amb l'Arsa, que és l'empresa turística de la muntanya. Són relacions semblants, no? Aquesta és, per exemple, l'evolució de la població de la Segarra, molt influïda per Cervera, i veiem que a partir de que es tanca la Universitat de Cervera comença a baixar, i va tenint aquestes davallades consecutives, no? Pujades i baixades. I aleshores podem veure que una mica la imatge d'una ciutat magnífica des del punt de vista patrimonial, no? Fantàstica, i amb una història, a més, des del 1714 fins al 1850 o així, una història extraordinària, no? Per exemple, la Universitat de Cervera també la tenim demonitzada, entre cometes, però no sabem massa res. No sabem que tota la generació, per exemple, dels modernistes catalans van educant allà. Començant per Balmes. O sigui que tenim una imatge estereotipada de Cervera, de la Cervera prèvia del 1800, per exemple, i aquesta imatge, d'alguna forma, es veuen a les discussions i a les converses que cada vegada que tanca una gran empresa a Cervera, que han tancat moltes, grans, està creant sempre aquest trauma, no? Només la població, veure la població com ha evolucionat, només la població de la Segarra o de la Cervera t'ajuda a explicar aquesta història de suau decadència o d'oportunitats perdudes que estan pendents encara, que estan latents. I d'altra banda, si en lloc de mirar l'evolució del PIB per càpita comarcal o aquestes coses, només agafes les vendes i resultats econòmics de la Corporació Agrícola de Guissona i veus que les vendes són 1.100 milions d'euros anuals, i és una empresa que ha sorgit del propi territori, que l'ha desenvolupat gent que treballava a l'antiga cooperativa, que ha anat evolucionant, i ha arribat a tenir aquest pes, que és descomunal, això comparat amb l'altre, comences a entendre més el que està passant o el que està, anem a dir, en el subconscient o en l'inconscient de moltes persones d'anar allà quan et parlen. També és molt interessant veure, per exemple, que els resultats nets són només de 35 milions, tot i que factura 1.200. I aleshores dius, bueno, aquest tipus d'empresa potser també s'assembla al que són altres empreses com el turisme a l'Alt Maresme o inclús Freixenet o el model de desenvolupament de Freixenet, això també s'assemblen a aquest tipus d'empreses que han crescut molt a base de reduir costos i ser molt eficient amb la reducció de costos, però que tenen pendent el passar d'una producció en massa a costos molt baixos a una producció potser de més qualitat i més valor afegit, que no és gota evident com això es pot fer. Llavors, només amb dos indicadors, ens agafem a dos indicadors, que poso aquests dos, amb altres casos seran uns altres, i això et serveix perquè tots els discursos més qualitatius, les teves impressions, prejudicis que tenies, es poden anar moderant, concretant, i finalment la conversa o el discurs, el debat que sorgeix potser està més informat i acaba sent més rellevant. Més idees, i potser canviem una mica de la informació qualitativa i parlem una mica més de temes territorials. Clar, finalment, si treballem per administracions públiques el que tenen fix és un territori, tenen una frontera territorial. Les competències sectorials són difícils de precisar, no? Això de bloquejarem això com a competència exclusiva és molt difícil, no? Hi ha analistes que diuen que les administracions ja fa temps que competeixen per competències administratives, per competències sectorials, i que finalment l'administració més eficient és la que farà més coses, encara que no tingui la competència explícita. És a dir, que finalment el que no pot fer fàcilment la Diputació de Barcelona és fer una política específica pels municipis d'Osca o de Castelló. Això segurament és el que més li pot... També podria fer-ho, no? A la història ha fet moltes coses la Diputació de Barcelona molt bé fora de la província, però el territori és difícil per un ajuntament fer directament fora del... O sigui, el territori és l'element de marc, que ens emmarca d'una manera més evident, no? Més que governar les persones, d'alguna forma el que governes és a dintre del territori el que fan les persones, no?
Aquests són imatges de sistemes d'informació geogràfics que cada vegada són més. O sigui, ara hi ha l'Institut Cartogràfic, sabeu que et pots descarregar l'U5000 gratuït, els mapes d'usos del sol, tots els vialers. O sigui, hi ha una quantitat d'informació que et serveix al cadastre per crear una base de dades d'informació geogràfica al·lucinant, no? Això és com fèiem el pla estratègic del litoral, i aquí vam col·locar les empreses, les indústries, les grans indústries a partir de directoris d'indústria, vam col·locar les grans activitats econòmiques on estaven i el mapa de creixements urbanístics i de proteccions, per tenir una imatge del moment en què estava, això és Vilanova, el moment en què estava en el procés de creixement. Aleshores, el que vam fer, això ho va fer la Maria i ho poso aquí perquè m'agrada i ho hem fet servir després, és una iconografia sobre problemes i projectes representats sobre el mapa, una manera de representar simbòlicament problemes i projectes. Això, quan ho fas sistemàticament per tots i cadascun dels ajuntaments, dels municipis, fer el mapa dels problemes i el mapa dels projectes i els territorialitzes i els tens tots així, per tots els municipis d'una comarca igual, aleshores és quan comences, diria, a generar aquest discurs més de conjunt i entendre més el que està passant, en aquest cas, en el litoral metropolità, a partir de comparar el que passa a Vilanova amb el que passa a Mataró. També el que veig i em sorprèn moltes vegades és que el nivell de representació gràfica de variables socioeconòmiques o de projectes és molt baix, aleshores és difícil entendre el que està passant. A vegades parles amb un alcalde i ella t'ho diu, o demana una fotocòpia i no té gaires vegades, almenys la meva experiència personal parlo, vull dir, jo no he fet una anàlisi comparat de tot, sinó parlo més com un testimoni del que he estat veient, és que falta molt aquest tipus d'informació, és dir, que directament l'alcalde, el regidor, tregui el mapa i dius, mira, aquí és on estem, aquí és on volem arribar, i normalment els mapes que treuen són molt mapes urbanístics, però mapes intencionats on es vegi els problemes i les potencialitats i els projectes, això no hi és molt. I en canvi, per la mena de feina que fem, diria que la part gràfica o la part visual és fonamental per entendre's. Per exemple, per explicar el desenvolupament que en un moment vam proposar, en aquest cas a Monistrol, vam fer una petita animació, això és una petita pel·lícula que es fa amb el flash, amb un dematí, I aleshores ràpidament vam dir, ostres, estan proposant fer el Guggenheim a Monistrol. La idea és recuperar en aquest municipi, en el nucli, en el node de l'estació, una capacitat comercial que no té, per exemple. I aleshores, si ho dibuixes d'una forma escandalosa, com a mínim la intenció queda molt més clara que si s'explica amb números o amb un text. Clar, finalment el que estic dient és que si actualment hi ha una situació de molts tipus de plans diferents, urbanístics, espacials, territorials, sectorials. Els plans estratègics normalment, moltes vegades et diuen, és com un núvol, que el pla estratègic és un núvol d'una reflexió global, però que té una relació poc clara amb la resta. I segurament el concepte que també us proposo perquè en parlem és el que moltes vegades s'ha dit d'aterrar una mica amb aquests plans i afegir-los l'adjectiu territorial, perquè és quan el fas territorial que aleshores estàs directament, segurament molts plans estratègics que han tingut èxit perquè estaven vinculats a una estratègia territorial molt clara. Han donat condicions als plans territorials, als plans urbanístics, o s'han fet, per exemple, plans estratègics vinculats a una infraestructura. Farem el desdoblament del Berga-Bagà, però al mateix temps posarem en marxa un pla estratègic amb una sèrie d'accions molt clares per justificar l'interès macroeconòmic que pot tenir aquesta inversió. És dir, el vincular el pla estratègic amb temes territorials, fa temps que diem una mica tots que aquest és bastant una manera de fer-los més útils, en el sentit més pragmàtic. I això té a veure amb un procés que va començar als anys 80 de descrèdit de la planificació territorial, precisament, a partir del qual, en un moment de crisi econòmica, a Anglaterra, sabeu, i a Estats Units, amb Thatcher i Reagan, va començar més la idea del pla estratègic
bàsicament com a cooperació amb les empreses per generar fàcilment activitat econòmica, que era el problema, no? Els temes territorials que vam aparcats i volem crear business zones on aquí el que ens interessa és una mica la situació com ara, no? Relaxem els temes territorials que havien estat als anys 50 com molt prepotents, relaxem tot això i entonces fem una cosa més orientada a l'empresa i a l'activitat econòmica, que és la que ens falta. D'aleshores fins ara, doncs, han anat evolucionant les coses i potser ara és el moment al mateix temps que modernitzem, flexibilitzem, fem més operatiu la planificació urbanística o territorial, també la planificació estratègica econòmica també la fem més implicada amb la planificació territorial. I això comença per fer més mapes, per dibuixar gràficament i per tenir més relació amb la planificació territorial. Eines que tenen a veure amb territorialitzar, amb representar territorialment dades socioeconòmiques, doncs clar que fa 10 anys era un prodigi tecnològic, diguéssim, ara és una vulgaritat, no? Ara amb el Google pots representar qualsevol cosa i tothom ho pot veure, i és una cosa realment impressionant, no? Fa 2 anys vam fer una anàlisi d'un tema molt senzill, molt concret, que són interseccions de carreteres locals a la província de Barcelona. I vam haver de veure-les, fer les fotos, una cosa... Ara estem fent una cosa semblant a la província de Tarragona i és que vas amb el Google, amb l'Street Viewer, com es digui, és que et poses al mig de la rotonda, la veus, és que és una cosa que el meu fill pot fer perfectament. I ho poso un cas fàcil. Si teniu fills de 10 anys sabreu que amb poc que els ajudis és una cosa sistemàtica que és mira totes les interseccions de carreteres locals i si veus molt tràfic que és una rotonda i si no una cosa així tan sistemàtica i tan fàcil, doncs es pot... O sigui que, diguéssim que nosaltres hauríem d'utilitzar al màxim tots aquests recursos. I dic, no són coses complicades, són coses que ja són bastant exigibles. Per exemple, aquest és un museu que vaig anar fa bastant de temps. Això és una evolució, una tendència al món, el CO2 al món. I això són mapes que per cada... Tu et vas movent així i et vas representant aquesta mateixa dada per tot el món territorialitzat. O sigui, veus aquesta dada que aquí és el promig global, aquí el veus pintat per cadascun dels territoris. I pots empènyer, i mentre vas empenyent, no sé si ho veieu, aquest nen té un mòbil que li va explicant el que està passant i tal. Clar, això és el que estem acostumats comencem a estar acostumats, tenir aquest accés a la informació, on la part gràfica, la part multimèdia, tot això es barreja. Aleshores tenim un repte de fer servir al màxim aquests recursos perquè si no aconseguim comunicar. Aleshores, continuo avançant. Models de previsió interactius i amigables com eines de comunicació. És dir, que quan fem models demogràfics, per exemple, que això són... En vam fer alguns fa un any, el vam utilitzar que teníem i alguns altres equipaments. Finalment, el que es tracta és que tot això siguin eines obertes i que qui els fa servir els toquetegi, els entengui i sàpiga els límits que tenen. Aleshores, pel tema de feina que fem nosaltres, diria, en el moment avui, que més que fer coses extraordinàriament sofisticades que no acabem d'entendre, doncs és qüestió més aviat de fer els números nosaltres, de fer les previsions nosaltres amb unes eines que ets capaç de qui les fa servir, de saber les limitacions que té i per tant poder-les explicar millor i poder-les anar millorant en funció de les necessitats que hi hagin. I amb això també passa el mateix. Això és una feina que vam fer d'anàlisi dels impactes urbanístics territorials del tramvia. Clar, això també, que era una cosa supersofisticada, recordo quan estudiava a l'escola de camins, era una cosa supersofisticada fer una simulació dels vehicles i tal. És que ara et vas anar allà a comptes i tal, això pot fer una classe de nens de 12 anys. No exagero moltíssim. Estàvem fent aquestes coses a l'oficina, després me'n vaig a casa i els vaig veure que estaven jugant amb un programa d'internet, que suposo que el coneixereu, que és un tema de gestionar emergències, que hagués anat molt bé ahir. Gestionar emergències, o sigui, hi ha un incendi en un lloc i ells porten els bombers, i tu veus així els bombers venint i tal, doncs clar, aquest hospital és plena, els porten a un altre lloc, no pot ser perquè no hi ha cremats, i és una cosa semblant. Hi ha conceptes, no vull simplificar, hi ha conceptes que s'escapen, però la facilitat de treballar amb aquestes eines és tan brutal que
que penso que les hem d'incorporar el més possible, no? L'altre dia em deien Barcelona Media, aquesta empresa 3D, realitats virtuals, que està aquí, que deia, i per 15.000 euros aixequem en 3 dimensions Valls, la ciutat de Valls. Vol dir que per 15-20.000 euros tens 3 dimensions qualsevol ciutat. Ostres, la capacitat de representar la informació i de navegar és completament diferent, La capacitat amb un polític, que és una persona que té molt poc temps per entendre una cosa, que ho pugui veure directament. Finalment, a mi em sembla que els temes de... Això és un joc que va inventar-se a la Diputació, que va ser la primera feina que vaig fer per la Diputació. En lloc de pagar-me, em van regalar un joc. Jo vaig prendre, dic, hòstia, sí que comencem bé, no? Hòstia, aquí estàs currant i tal, i em regalen un joc. Ja molt jove, no sé, em van regalar un joc a cadascú dels que vam fer la feina. I ara el guardo i és meravellós, és una cosa extraordinària. És un joc que es diu Estratègia Territorial, tens cel·les de Catalunya i vas fent inversions, és fabulós, no? És una cosa al·lucinant, la tinc en el despatx, allà dalt, com una cosa, no sé qui s'ho va inventar, però és fabulós. Doncs dius, segurament hem de tendir una mica això, no? És a dir, que les eines, els indicadors, tot el que fem, finalment, hem de considerar-ho que és el que ara es diu un joc seriós. Un joc seriós. És a dir, que és divertit fer-lo servir. No és només important, perquè estem parlant del futur de la ciutat i estem parlant de coses transcendentals, sinó que, a més, és divertit i que la gent ho pot fer. Per exemple, definir diferents futurs, això també és un museu als Estats Units on tu vas posant el futur que vols. Això és creixement de la població i millora tecnològica. Això és, vas calculant els diferents futurs i entonces et calcula les evolucions de CO2. I tot, en lloc de ser tecles, és divertit perquè són mecanismes que vas fent, no? Aquesta és l'altra qüestió. Quan fas escenaris, jo diria que el que és important és pensar en el que dèiem abans, que són les narratives. Això també l'altre dia en parlàvem. Clar, dius, defineixo escenaris de futur, però en realitat aquests escenaris de futur es basen en les narracions que ens fem. O sigui que és difícil imaginar-te escenaris de futurs completament nous que ningú l'hagi dit mai o explicats d'una manera que sigui sorprenent. Sempre són les mateixes narracions, prejudicis de sempre reorientats, no? I aleshores, per això és bo, diria, per exemple, en aquest cas no figura, però tens una representació territorial de l'escenari, tens unes dades claus quantitatives, i aquí el que falta és que, l'explicació dels noms. Aquests noms tots tenen una narració que està feta, en aquest cas, com que són visions, tots són positius, estan fetes des de la posició de, persones o institucions que els patrocinarien. Diria que és bo definir en escenaris el conjuminar tot aquest tipus d'informacions i recursos diferents. És a dir, la part territorial, la part numèrica i la part qualitativa. Aquest és un exemple d'un escenari que vaig disfrutar molt fent-ho. Això és per una associació de desenvolupament del Bàltic. Aquest és l'escenari tendencial, diguéssim, tots els fluxos i les relacions comercials a través del Mediterrani i aquest entorn de Gibraltar creix moltíssim i tal, però hi ha un altre escenari que és aquest, que és es desgela l'Àrtic i aleshores totes les rutes comercials importants entre Xina i Estats Units sobretot passen per l'Àrtic i per tant relacionen el nord d'Europa. Què vol dir això? Que la posició de Rússia geopolíticament a Europa canvia i les relacions entre els països del Bàltic i Rússia també es té que redefinir perquè molts fluxos estaran relacionats de Rússia i el Mediterrani passa a ser una altra vegada un lloc marginal. És a dir, que quan estàs fent escenaris diguéssim, a 20 o 30 anys hi ha qüestions decisives, no, a vegades hi ha trencaments, no? És a dir, que a vegades hem de superar no sé com, però les narracions o les tendències, la manera d'explicar-nos normal per intentar imaginar-nos uns trencaments que poden ser, en aquest cas són naturals, diguéssim, entre cometes, en altres casos són tecnològics, que ens poden fer que aquestes narracions que habitualment es fan a la nostra ciutat canviïn. Clar, m'imagino que la manera de fer això és mirar escenaris i narracions i discussions d'altres llocs.
És a dir, dintre del mateix territori, les coses que es discuteixen són les que discutim sempre, no? Però, en canvi, si mires el que està passant amb altres territoris i veus altres escenaris que s'estan fent, aleshores pots aportar alguna narració nova o alguns elements nous a les narracions del territori on estàs. És a dir, que quan estàs mirant a 20 anys, tan important com les dades històriques quantitatives, com l'entendre els prejudicis del teu lloc, segurament tan important com això és veure què estan dient amb altres bandes, per exemple, la Xina, no? Què estan dient allà? I això és realment, jo diria, realment útil per aportar novetats en aquestes discussions. I un altre tipus de... He parlat ràpidament de representació geogràfica, de previsions, de construcció d'escenaris a partir de previsions i narracions, models de previsió i, per tant, ens falta parlar de models d'avaluació. És a dir, del que havien dit que farien els plans que actuen sobre el meu territori, com estan les coses. I això recordo que treballant a les Terres de l'Ebre començàvem a parlar de les percepcions, i dius, un moment, abans de les percepcions i tal, què hi ha del que s'havia dit que es faria? Comencem per aquí, i això no és cap percepció. Aleshores, de tots els 170 pico projectes, quants estan en procés, quants estan fets i quants no estan en marxa i segurament no es faran. I aleshores doncs, els poses de color verd els que s'estan fent, vermell els que no, dius, bueno, comencem per aquí, no? Comencem per saber, per avaluar de les coses objectives que s'havien dit que es farien, què s'ha fet i què no. Segurament, en processos de participació social ciutadana, aquesta és la primera qüestió que una administració té que fer. I molts processos de participació diria que fallen per això. Perquè els ciutadans diuen, bueno, escolti, abans de parlar del futur i de saber les tendències del que havien dit vostès fa 4 anys que farien, dels plans que tenim aprovats, què hi ha? Què s'ha fet realment, no? Aquesta segurament és la primera qüestió i la més important. I la segona és actualitzar els objectius. Per exemple, aquest pla tenia com a objectiu arribar a aquest nivell de població, anem a dir. Doncs això era el 2001. Doncs ja el 2006, ja actualitzant la previsió, ja veus que ja ho complies. Dius, bueno, doncs, ens havíem fixat aquest objectiu i hem vist que en un any ja el complim, perquè va haver-hi un canvi tremendo en quant a la migració, etc. Bueno, doncs segurament haurem de repensar aquest pla. Dius, bueno, aquest pla, diguéssim, no hem fet res, pràcticament, no hem fet res. Hem fet poc del que havíem dit que faríem, però en canvi aquest objectiu l'hem complert. No passa res. Mentre ho anem sabent, no? Doncs ho actualitzem. O sigui, segurament l'avaluació de les polítiques públiques és un element fonamental per tancar el segle, no? O sigui, hi ha primer la part de planificació, que surt d'això que estem parlant bàsicament, no? Però després també hi ha la part d'avaluació posterior i d'observació. Per tant, clar, la planificació estratègica i l'observació estratègica són com dues parts d'una mateixa pel·lícula, no? Necessites l'observació per després actualitzar els plans, no? I això, al moment que es trenca una esglaó d'aquí, és tot tan fràgil que ja la pel·lícula es desmunta una mica. Anem avançant. Participació en coneixement de causa, aquest és un cas extrem. No sé per què ho vam fer així al Maresme, però hi havia 30 i pico representants de totes les associacions, i llavors el que vam fer és quasi un examen. Els hi vam fer un qüestionari, no sé què ens va passar, però un qüestionari de 50 preguntes, potser. I estaven tots fent-ho i anàvem passejant entre les files responent dubtes. I al cap d'una estona, Javier Cisneros, no diré aquí, em deia, però vols dir que això que estem fent és... Els hi va agradar, jo crec, i van trobar-ho molt útil, perquè van treballar, van veure tots els temes, vam discutir... Llavors, clar, va ser un exercici que no es pot repetir molt sovint amb ells, però que va ser útil en el sentit que no vam venir a parlar de qualsevol cosa, sinó vam venir a aprendre i a discutir i a analitzar les qüestions amb un cert coneixement de causa. Però la pregunta sempre és, però participen tots? O sigui, moltes vegades en els plans estratègics, em refereixo més en concret ara, participen les persones interessades, però pel qui ho fa, tu voldries que participessin els interessants, i els interessants no sempre estan interessats. Hi ha molts que són interessants perquè són nous, perquè són nouvinguts, perquè tenen molta capacitat d'influència, perquè són empreses amb pes, i aquests no participen. No participen en les nostres activitats, però sí que participen en les seves. Aquest és també un exercici que vam col·laborar a fer, encara no s'ha acabat, on van participar centenars d'empresaris, però clar, només ells.
Sí que hi ha molta participació, però és participació molt sectorialitzada. Els col·legis professionals participen molt entre ells. Les associacions de veïns, associacions ciutadanes participen molt entre ells. Hi ha com grups de participació, diria, molt tancats, cadascun, molt endogàmics, que tenen la manera de parlar ja entre si, tenen ja la tradició de veure's, els agrada trobar-se. Segurament, començo a parlar dels temes de xarxa, dels observatoris i dels plans estratègics com a punts de xarxa, segurament a l'establir xarxes entre els diferents grups que ja participen, potser més que crear-ne de nous, potser és un tema fonamental, no? L'altra qüestió també lligada amb això és l'esforç de comunicació com a element central, clar. Què és fonamental, inclús per un observatori? La informació quantitativa o la capacitat d'influir amb aquesta informació sobre molts grups d'usuaris potencials? Diria que la comunicació potser perquè nosaltres els que estem aquí segurament tenim més tendència a l'anàlisi i a l'estudi de la informació que no pas a la difusió o a la comunicació. Potser a la comunicació no li donem la importància que hauria de tenir. Segurament és el tema central, no? Segurament quan quasi l'organització de les feines que fas, diria, han d'organitzar-se en funció de la comunicació. És a dir, tenim aquests grups de debat aquest dia, tenim aquestes presentacions. Doncs anem a quina informació fa falta subministrar en aquests grups. Tenim que fer aquestes presentacions, aquestes activitats. I llavors quasi les feines més de cuina, més tècniques, segurament s'han d'enfocar a complir aquests compromisos. De manera que la comunicació i el coneixement vagin lligats. És molt difícil aprendre tu sol mirant les dades. Necessites comunicar les teves dubtes amb altra gent i que altra gent te les critiqui. Per tant, la comunicació és segurament un element central, més que l'anàlisi de les dades en si mateixes. Per tant, està bé, diria, tot això ho trobo que ho estic afirmant amb massa contundència, però bueno, és el que toca ara per anar més ràpids i per generar debat després. Poden tenir els observatoris quasi una plana web quasi com de diari o de medi de comunicació quasi, amb entrevistes personals amb gent, amb informació útil pel debat, amb actes de les reunions que s'han fet. És a dir, que considerar-la com un punt de trobada i un punt d'intercanvi d'informació, finalment. Això potser és un canvi que dinamitzaria molt les coses i que ens ajudaria a passar d'un entorn més defensiu, reactiu, a un entorn més en xarxa, que vol dir que la institució es comunica en xarxa i és una mica un centre de relació d'altres xarxes que existeixen, no? Llavors, el situar-se com a node de comunicació segurament li dona una nova perspectiva. Vaig acabant. I parlo més ara de capitalitzar el coneixement que generen la xarxa, no? Aquesta institució que està connectada amb xarxa, amb altres xarxes, el que té que fer finalment és fer intel·ligent el sistema, però sobretot a la pròpia institució, sobretot. Això és d'una presentació que em van demanar fer, ara no rigueu, a Xina. Em van convidar, primera classe Lufthansa, a anar a Xina a fer una conferència sobre el bé que fèiem nosaltres, el tema dels observatoris i la planificació estratègica a Espanya. I jo dic, això és una broma. Dic, vaig imaginar, això és com aquestes bromes aquests anuncis de publicitat que conviden a una persona guapa, alta, simpàtica i tal, i després una persona baixeta, grossa, com antes i després. Dic ara, perquè els altres que anaven allà eren suecs, alemans, dic, bueno, no sé què explicaré i tal, no? Llavors, vaig explicar una idea que vam treballar i que no es va acabar de desenvolupar, una idea que va tenir l'equip del president Maragall l'any 2004, que és crear un observatori de planificació estratègica a la Generalitat. Diu, jo voldria, això és el que vam dissenyar, que la comunicació fos fonamental, perquè jo el que vull és, quan vingui un president de comunitat autònoma, quan vingui el president d'un banc, quan vingui un ministre, jo vull ensenyar-li clarament el que està passant a Catalunya, el que hauria de passar, quins són els nostres plans, perquè vegi que jo tinc una informació actualitzada de totes les coses i que totes responen a un mateix fil conductor, que sabem el que estem fent entre tots i que ens comuniquem bé. Això és el primer. El segon és que vull tenir accés a informació ja de segon nivell més detallada. És a dir, totes les xarxes de contaminació atmosfèrica, de l'aigua del mar, els tràfics a les autopistes, els bombers, totes aquestes qüestions que tenen informació en temps real, les xarxes d'aigua, d'energia, tot això vull tenir accés a saber què està passant ara mateix. I també tenir alguns models que ja existeixen per
per molts elements ambientals i territorials, sobretot, però econòmics no tant, però demogràfics sí, doncs tenir informació també sobre el que passarà en el futur. I això bàsicament és establir una interfície de comunicació amb sistemes que ja existeixen, no fer-ho de nou. Això sí que és fer-ho de nou, perquè és traduir tot això que és infinit amb uns elements claus que s'entenguin. Però això sí que és connectar-se i donar uns protocols de comunicació entre ells. I finalment, això que deia, què passaria si s'apliquen els plans que estem fent, tots els plans territorials, clico i els veig, tots els plans de desenvolupament econòmic, clico i els veig, tots els plans d'acció sostenible per l'energia, clico i els veig. I llavors, cadascun d'aquests plans, quins escenaris tenia, quines tendències feia, i aquest era el concepte que volia fer. I aleshores, això és un concepte ja clàssic que es diu sala de mapes. Això és a Casa Blanca, i hi ha una habitació que era la sala de mapes, mapes perquè posaven els mapes del país, bàsicament era bastant militar el tema, i veiem per on avançaven, i és la sala de mapes on decidien estratègicament amb tota la informació en temps real. Ara és això, ara la vas a visitar i és una habitacioneta així típica, però això existeix, aquestes sales de control, això existeix, i és curiós perquè aquesta és molt obsoleta, això és una imatge de fa un temps, ja està. Te'n vas a la sala de control, suposo, dels Mossos o del metro de Barcelona, o no sé si de Redesa, Endesa, d'aquests no ho sé, però te'n vas a les sales de control i, clar, tenen informació en temps real, tenen capacitat per interactuar, clar, són coses relativament fàcils. Però en temes més complexos, per exemple, la direcció de grans empreses, també amb amics coneguts que tenen, anem a dir, càrrecs importants a grans empreses, és bastant així. O sigui, el president de General Electric, al seu despatx, és bastant així. Ell té informació de totes les plantes General Electric al món, lògicament, i té uns objectius concrets per cada planta. I el plant manager té que assolir-los, i si no els assoleix, hi ha un protocol que té que explicar per què no. És una planificació pràcticament soviètica, i una informació absoluta. Llavors, el que és paradoxal una mica és que fins ara, al sud d'Europa, diguéssim, la planificació estratègica i l'observació, diguem-ne, científica, relativament científica de la informació, tot això no té el paper, no li hem sabut donar el paper, no hem necessitat potser encara això, que tingui el nivell de desenvolupament que té per les grans empreses o pels països més desenvolupats del món. Llavors, segurament, això que estem fent acabarem fent-ho bé i acabarà sent important, perquè segurament no hi ha més manera d'acabar. Finalment, el que es tracta és de, diria, és la meva síntesi d'avui. Vull dir que el mes que ve potser he canviat una mica, potser després del que parlem després també. Però ara diria que el que es tracta finalment, per què serveix això que estem fent, és per seleccionar de quins temes val la pena que discutim i de quins temes no tant. I què és important barallar-nos i amb què no és tan important. Sempre aquests dos individus que estan discutint per on van no és tan important, perquè en el fons estan en el coll d'una girafa que s'anirà on sigui. Llavors, potser aquestes discussions no l'hem d'estalviar, potser. Entonces, al saber quines discussions n'hem d'estalviar i quines no, què és important i què no, ja és la primera qüestió per la qual necessites una observació estratègica i una capacitat de reflexió estratègica. Després, perquè finalment, en el món en què estem, no hi ha ningú que prengui una decisió. Les decisions ens prenen a nosaltres. És difícil que digui un polític, tinc que prendre una decisió. Normalment les decisions importants et venen donades per moltes coses que estan passant i que tu no controles del tot. El coneixement està molt descentralitzat, però la capacitat de decisió de les coses importants també. Llavors sempre estàs negociant. Diuen els americans una frase molt desagradable, però que té bastant de veritat, que és que tu no tens a la vida el que mereixes, tens a la vida el que negocies. Llavors, finalment, el que estem donant són arguments per a una negociació. Si vols el reconeixement del polític, no li pots donar arguments que ell no pot després defensar perquè són fora del seu marc. Dius que això és ideal, fantàstic, però és que jo això no puc discutir-ho, això no puc defensar-ho. M'has de donar arguments que jo pugui negociar amb ells. I negociar per crear valor afegit. Vol dir que, en lloc de dividir-nos a meitat per tu, meitat per mi, si tenim una mica més de coneixement, podem dir, no, és que jo el que vull fer és un pastís. O sigui, el que necessito és la pell. I tu el que vols fer és un suc. Necessites la carn. Doncs per què en lloc de partir meitat i meitat, per fer meitat i meitat d'aquesta altra manera? Clar, segurament l'èxit nostre és aquest, no? Potser no tant prendre decisions, el territori ha de ser així, sinó donar informació perquè les discussions que es van fent contínuament tinguin més valor afegit.
i aquestes narracions que teníem i tal, les anem actualitzant per no quedar anclats en prejudicis que no ens resulten ja útils. I finalment només es tracta d'això, que és d'incrementar l'àrea d'influència, no? El que ens preocupa és moltíssim i nosaltres podem influir, no vol dir decidir i determinar, sinó influir en un àmbit petitet. Clar, com més informació tens, més informació quantitativa, però també com més capacitat tens de representar-la, com més capacitat tens d'interpretar-la en relació als prejudicis, a les expectatives, com més capacitat tens de comunicar-la en xarxa, no? Quan més intel·ligent és la teva institució i aprèn contínuament d'això, doncs la teva àrea d'influència augmenta, que no vol dir que tot el que estigui aquí dintre tu ho controles, i que no vol dir que l'àrea de preocupació sigui zero. Tu sempre tindràs una àrea de preocupació i sempre influiràs però no determinaràs, no? O sigui, mai arribes a la feliç absoluta. Com deia el president Lula l'altre dia a la tele, vaig sentir, que no és que al Brasil, quan jo acabi, la gent es seguirà morint. La gent es seguirà morint. El que passa és que no de gana. Aquest és una mica el tema. La gent es seguirà morint, lògicament, i preocupant-se però no de gana, no? O sigui, jo vull influir almenys sobre això. Acabo amb la síntesi dels temes que he anat traient a partir de la meva interpretació personal, de l'enquesta que hem fet, que és donar més importància a la informació qualitativa, que no vol dir que no en tingui la quantitativa, perquè és preciosa i és indispensable, però clar, és insuficient. Incorporar la dimensió territorial, perquè un municipi és un territori, perquè una comarca és un territori. Això vol dir segurament cooperar amb el Departament de Planificació Territorial, Urbanística, el que sigui, però és que si no ho fem, estem una mica en l'aire, no? Estem una mica en un núvol. És millor aterrar i incorporar la dimensió territorial, ni que sigui per fer els mapes, com més mapes millor. Emprar eines més avançades d'anàlisi de comunicació, que vol dir no més difícils ni eines set ciències, a vegades sí, quan fa falta, però quan no fa falta es tracta d'utilitzar almenys els recursos que fan servir les institucions especialitzades en aquests temes. Es tracta de no deixar d'utilitzar res que sigui útil. I això depèn bàsicament només de nosaltres. Treballar en xarxa, amb aquest concepte de xarxa d'integrar informació i distribuir-la, realment el que fem és a vegades analitzem un tema important perquè hem dit que és important, però normalment el que fem és una síntesi, no? Fem la síntesi, una síntesi proactiva, fem una síntesi, veiem què és important, ho analitzem i ho retornem, no? La idea de treballar en xarxa, d'incorporar informació i retornar-la és bastant fonamental, no? I dinamitzar les xarxes que ja existeixen de participació, incorporar idees noves i noves perspectives a el que ja es discuteix. I després enfortir la intel·ligència de les institucions. Finalment, jo diria que per això és el més important de tot, no? O sigui, quan acabes un pla estratègic, si la institució per la qual s'ha treballat no s'ha fet més intel·ligent, és a dir, no té més capacitat d'analitzar i d'anticipar i de relacionar-se d'una forma més activa. Si això no ho ha fet, no és capaç de capitalitzar tot aquest esforç de planificació estratègica, aleshores no és perdre el temps, jo diria, perquè el cost de fer tot això és ridícul en relació a altres despeses públiques, anem a dir. En qualsevol cas, és un esforç educatiu i formatiu de tots útil perquè té uns recursos que s'hi destinen relativament petits. Però, clar, la utilitat que té és ínfima en relació a la que podria tenir. Per mi el que és fonamental és enfortir la intel·ligència de les institucions. O sigui que té un component tecnocràtic, això que estem fent. I finalment és un espai que ens hem de guanyar els que estem aquí, nosaltres. Podem guanyar reconeixement polític o no, però és difícil que un polític digui, quan fa de polític, digui heu de fer això. Això és una cosa que la pròpia administració té que fer per prestigiar-se ella mateixa. És que si no fem això, totes les altres coses són bastant moure papers i gestionar això o l'altre, que no passi cap problema i tal, però aquesta és la part segurament més excitant, més interessant, finalment, que és pensar en el bé col·lectiu a mig i llarg termini. Que això les persones individuals i les empreses individuals no tenim l'obligació de per què fer-ho. En canvi, l'administració segurament sí que té que fer, pensar en el col·lectiu a mig i llarg termini. Dius que no? Continuem per aquí. No, dic que no, que les persones individuals no hagin de fer-ho. Però no tenen obligació. Està bé que ho facin. Està bé que ho facin. Però no tenen obligació. L'administració pública segurament sí que té l'obligació. Matitzable.
Acabem així perquè ja li donem pas al següent tema. Si hi ha